Bon dia, tarda, nit, nens i nenes de tot el país. Us porto una nova capsa comprada al Japó. Aquest cop de la capsa és molt més petita que l'anterior, a diferència que l'altra també és molt més barata. Els gastos d'enviament han sigut molts menys, però crec que en proporció he pagat més de duanes, així que és una que s'haurà de tenir en compte per la pròxima vegada. Bé, jo ja sé el que hi ha dintre, així que procedim a obrir i us ho ensenyo. Tot enganxat al pelo. Hem fet tot un paquet en un. Suposo que no hi ha res més. Aquest cop el que he fet ha sigut demanar cosetes petites de diferents tendes per veure el que tardaven en arribar i si hi havia diferència entre una tenda o altra. Llavors per això no és un paquet gaire espectacular, però que a veure tenia ganes de tenir. Mira, ja es van veient les primeres coses. Mira, la pegatina d'un Ovellam, això em va costar res, ni me'n recordo. Una pegatina promocional que crec que venia amb un d'aquests que eren dobles, crec que era amb aquest, que es venien tots dos junts. Unes pegatines promocionals de bola de Dragdaima. Són dos pins iguals de l'Arare. Entenc que cada etiqueta deu ser un dels productes diferents que he comprat. Ja ho veieu. Efectivament, és una màscara, és la màscara d'en Musculman, d'en Kinnikuman. Veieu, ara ho muntarem. I aquest, que és el que més ganes li tenia, com veieu, l'embalatge és bo. Veieu, és una capsa del Dr. Slump i els que sabeu japonès doncs ja sabeu què hi ha dintre. Però l'obrirem i us l'ensenyo. Bé, molt ben protegit. Un. I el segon. Dos gots del Dr. Slump, de l'Arare. Doncs fins aquí l'unboxing. Ja veieu que són cosetes petites, cosetes que a mi em feia molta il·lusió tenir, sobretot, haig de dir, aquests gots de l'Arare. Eren cosetes que vaig comprar que havien de venir amb l'anterior paquet, però hi havia una d'elles, que em sembla que eren aquests adhesius de bola de Dragdaima, que no arribaven, llavors vaig decidir fer dos paquets, perquè l'altre ja anava molt car amb els gastos d'enviament. Doncs això ha estat una altra compra a Neokio. No sé, és el primer cop que estic fent això, potser ho estic fent malament, estic pagant de més, n'hi ha pàgines molt millors. Accepto recomanacions. Gràcies per veure el vídeo, doneu-li like o no, feu coses més importants i ens veiem a la propera. Adéu! Adéu.